Juanet TikToker. Pues així m'encontre en la plaça de la Concepció, que està en obres, veurem quan la tenen acabada, d'Ontinyent. I per què? Pues perquè demà celebren així el mig any fester. Ja tot és festa a Ontinyent en este gran fin de setmana. I també este fin de setmana és el mig any fester de Beneixama, d'eixa bonica població que tant de carinyo tenim. I jo alguna volta he eixit allí amb els estudiants. I així, a Ontinyent, amb els bucaneros, que tinc bones amistats. Que ho passeu molt bé. Fin de setmana de mig any fester i a gaudir-ho. Perquè si parpadeas te lo pierdes i lo millor està per arribar. Somriu, que la vida és bonica. Te ho diu Juanet TikToker. Pues com estem de mig any fester, anem en un poc d'humor per alegrar-nos. Què és més major? Un xiquet d'un any o un poll d'un any? El poll, perquè té un any i pico. Bueno. I també vos diré a on viu Bruce Lee. I allà! Juanet TikToker, sempre en humor i bon rotllo.